Aquest dilluns es va donar el tret de sortida al nou cicle de cinema Elles filmen. Una tertúlia prèvia entre els periodistes Marina Pérez i Enric Pujol va donar pas a la projecció de la primera de les quatre pel·lícules que es projectaran a l'antiga audiència, Gary Cooper, que estàs en los cielos. En aquesta primera edició s'homenatja a la directora i periodista Pilar Miró.